en directe allà, i això és el primer podcast de Pere. I abans que res, deixeu-me que presenti a tots els convidades i convidats que tenim avui, i començarem per a baix a la meva mà dreta, perquè ha sortit així. Bona tarda, Ainhoa, com estàs? Hola, molt bé, gràcies. Explica'ns un segundet qui ets i on estàs i què fas. Pues soc Ainhoa Maestro, estudio a Vilanova i la Geltrú la enginyeria de disseny industrial i bueno, principalment estudiaré també la enginyeria mecànica, també a Vilanova, i en principi, bueno, això seria. Perfecte. Continuem amb la filera. Què tal, Anna? Com estàs? Hola, bona tarda. Bona tarda. Dic Anna Ruiz, soc enginyera de sistemes aeroespacials i juntament amb la Mireia Colina, que avui també està aquí, som les fundadores de Women in Aerospace Europe Barcelona. Després us explicarem ben bé qui som i què fem. Perfecte, moltes gràcies. Eduardo, Madrid. Desmuteate primero. Desmuteate, compañero. No. Venga. Hola. Perdona, Andreu, la torpeza del micrófono. No pasa nada. Esto es un pseudo directo, o sea que no pasa nada. ¿Cómo estás, Eduardo? Buenas tardes. Buenas tardes. Gracias por invitarme a tu podcast y saludos a todos los invitados. No es mío, es de todos, porque esto es de poner a los pais de Pera, y en este caso tú también formas parte de nuestra iniciativa. Explícanos un poquito quién es Eduardo Alonso, dónde está y qué hace. Pues mira, soy ingeniero electrónico, hace, no sé, 20 años que trabajo en el mundo de la industria, y en la última etapa laboral estoy trabajando en el sector espacial y concretamente en el diseño de pequeños satélites especializados en comunicación de las cosas. Las comunicaciones de las cosas es pues esos pequeños sensores que hay repartidos por casa, por el campo, por las montañas, y que dan información de nuestro entorno. Eso es a lo que me dedico. Pequeños satélites, qué definición más poética. Me ha encantado. Para hablar de nanos, CubeSats, tiene tantos nombres estos nuevos aparatitos del New Space. Perfecto. Continuamos rápidamente. Mireia, buena tarde. Desbotejat adequadament. Sí. Hola, sí. Bona tarda. Jo em dic Mireia Colina, soc enginyera de telecomunicacions, però treballo al sector espacial des de fa més de 15 anys. Bueno, he estat treballant en diferents països. Actualment treballo a Barcelona, a una empresa que fa software per satèl·lits i coets que es diu GTD. I em dedico principalment al desenvolupament de negoci, buscar noves oportunitats. Llavors, junt amb l'Anna, vale, liderem aquesta iniciativa que es diu Women in Aerospace, que pretén, que té moltes, les explicarem després, sí. Però, diguem, és en el nostre temps lliure, i sí que pretenem o intentem acostar una mica al sector a les persones. Perfecte, moltes gràcies. A més, a les persones, en aquest cas, potenciant a la dona i la figura dintre de la indústria antiga, per això la vostra associació, el vostre grup es diu així. Ara comentarem i saludem ara a la Paula Vidal. Hola, Paula. Hola, jo em dic Paula Vidal i sóc una estudiant de l'Institut Giligaia de Lleida i estic fent el meu últim any d'institut i l'any que ve, doncs, voldria estudiar física. Com jo defineixo la Paula, de fa ja quasi bé 2 anys que col·labora amb nosaltres, una futura gran astrofísica. Avui t'he ficat la punta de gran, o sigui, per potenciar-te encara més. Que consti en acte. Vale, gràcies, Paula. Paco, hermano, com estàs? Desmuteate. No tenemos suerte. Hoy los micros... Siempre lo mismo, el reflejo de no desmutear. Digo, hola a todos. Soy Paco Ibáñez, hermano de Andreu Ibáñez, respectivamente somos hermanos. Estoy ahora en Lleida, más o menos provisionalmente, voy y vengo de los sitios. Y bueno, aquí más que nada es dar soporte un poquito a toda la actividad esta y también un poquito pues estar aquí pues como radioaficionado de toda la vida que hemos sido y bueno, ver un poquito los aspectos de... la transmisión, la reducción, sistemas y tal, ¿no? Y aparte, pues eso, forofo de la carrera espacial actual vigente comercial, seguidor de todo lo que se está moviendo por ahí, ¿no? Y bueno, pues a dar un poco de soporte. Molt bé, germà. Ferri, Puigcerdà. Aló, Puigcerdà. Com estem?
Molt bones. Molt bé, molt bé. Bé, doncs jo sóc el Ferran Delgado. Estic ara mateix aquí a Puigcerdà, no? Tant que veig. I estic estudiant Enginyeria de Disseny Industrial a Vilanova. I bé, també em plantejo fer la segona titulació, és com una simultaneïtat d'estudis amb la enginyeria mecànica. I també em motiven molt els temes de la impressió 3D, impressions additives, de diverses tecnologies similars i el disseny del motociclisme elèctric. En aquest cas estic desenvolupant alguns projectes amb associacions de competició de la universitat i també és algo que em motiva molt construir coses. Aquí tenim una mostra, les teves impressions que has fet per Pere. En aquest cas tenim aquí l'SN8 i també està els Falcons i moltes més coses i coses transcendents que no pas només maquetes, sinó peces que farem anar en diferents projectes. Gràcies, Ferran. Jan Accensi, bona tarda. Bona tarda, Andreu. Gràcies per convidar-me també. Vinga, qui ets? Explica't. Jo sóc el Jan Accensi, sóc actualment estudiant de segon de batxillerat de l'Institut Torre Vicenç, estudio el batxillerat científic i no sóc radioaficionat de tota la vida perquè només tinc 17 anys, però també m'interessa el món de l'espai. L'any passat vaig estar als Estats Units i doncs m'interessa molt aquest món. No tant potser pels coneixements que pugui aportar, sinó pel fet d'aprendre doncs, de gent que s'hi dedica i que treballa des de fa molts anys. I a més, col·labores amb el grup de Pere. Ets part de Pere, que dic jo, ser part. Un és part d'una cosa quan vol, no pas. És així de senzill, no? I tu has col·laborat tant o més com moltes persones amb el nostre grup i has fet moltes coses i seguim fent moltes coses i que benvingut. Bueno, et presento jo finalment del tot. Jo sóc Andreu Ibáñez. En aquest cas, sóc una persona que té múltiples perfils, però avui, bueno, doncs sóc un membre més de Pere. Que a més, avui no comptem amb la presència de, perquè és impossible, ja estem 9 persones, ja són moltes, i per temes d'agenda de l'Albert Morea, que és un altre estudiant i company de Pere, que aquest va ser ell el culpable, i li fem menció específica, de crear el nom de Ponent Aerospace and Research in Aerospace, coneguda més popularment com Pere, i a més, també m'agradaria enviar una salutació al company Xavier Aquí, que de Pere, que ara mateix no està amb nosaltres, ell no acostuma a estar davant de les càmeres, sinó sempre darrere les càmeres, i és, a més, el nostre dissenyador el que ha fet el preciós logo que tenim a Pere i tants altres, com el que vosaltres no veieu, però sí que es veurà el vídeo final, que és el vídeo del logotipo del podcast de Pere i tants altres grafismes que tenim que són brillants i que es fa el nostre company Xaviqui. Bueno, i amb això ja hem fet una mica la ronda de presentacions, dir-vos que, bueno, si heu arribat aquí a veure aquest vídeo és perquè sabeu el que espera, no vaig a fer una introducció més llarga, i sí que m'agradaria ja començar la dinàmica del podcast, i en aquest cas, com us deia, ara anem a parlar amb l'Eduard Alonso, que a part de company, de fa molts anys, amic, reaficionat, però sobretot està aquí avui amb el seu perfil de ser la persona responsable de Hydra Space, una empresa, una pime que està localitzada en aquest cas ara per a Madrid, qui sap si en el futur no ho estigui, i que ha començat a dir la seva presentació, es dedica a temes de... no del New Space. Anem a explicar-nos. Eduardo, explica'ns en què estàs ara i què estàs haciendo i dinos un poquito cosas de vuestra experiencia. Pues mira, ahora estoy especialmente triste. Porque por problemas que quién se lo iba a imaginar, nos hemos quedado en tierra cuando deberíamos estar ahora a 500 kilómetros de altura. Déjame comentarlo, del 143, pero te agradecería que te acerques un momento mientras charlas el micrófono más a la boca para que tengamos un mejor sonido tuyo. A ver. Decía de que el problema que hemos tenido es que se ha ido el autobús y nos han dejado en tierra. Estamos 143 no ha querido subir a Hydraspace arriba. ¿Qué ha pasado ahí? Sí. Explícanos estos problemas de Pailoas de último momento. Mira, pues simplemente es que nosotros trabajamos, nuestro satélite pesa, son 350 gramos. Entonces tú no puedes ir con 350 gramos a SpaceX, porque SpaceX dice, ¿y esto dónde lo pongo? Entre SpaceX y tú hay un montón de empresas que dan servicio. Pues una de las empresas, el CEO, el gerente de la empresa, era de origen ruso. Y este pequeño problema ha hecho de que, no tenía que ser un problema, pero 10 días antes del lanzamiento, el gobierno americano no le ha dado permiso a esta compañía a atornillarse al cohete y salir al espacio. Suponemos que el problema es del origen ruso del sugerente. De hecho, ayer o antes de ayer, el
gerente dimitió de su puesto de trabajo porque evidentemente no permitía evolucionar a la compañía. Y esto nos va a tener un impacto pues de, yo creo que unos 6 meses. Creo que las malas noticias es que volaremos en junio, no volaremos antes. Y esto es un problema porque, bueno, pues nos hayamos hecho ya unos planes de desarrollo y esto pues nos frena un poco. Vamos a ver si se resuelve positivamente, pero el plan es ese. Yo tengo anotado, Eduardo, tengo anotado en una especie de guión una frase tuya que va perfecto para este momento. Y que, aparte, como os he dicho antes, compañeros y compañeras, si queréis en algún momento comentar algo y hacer alguna pregunta, sois libres, simplemente os desmuteáis bien y habláis. Y es que la frase está mítica, que no es tuya seguro, pero es que es así, ¿no? El espacio va despacio. O sea, ahora mismo no habéis podido subir con el 143 y ya se están trasladando hasta mayo o junio, que es cuando sale la versión 2 del Transporter. Claro, posiblemente que sea ese el plan. No he hablado con el broker de lanzamiento, pero supongo que el plan es ese. Es que SpaceX prepara misiones de este tipo cada 6 meses y pues la próxima es justo en junio y probablemente que en junio nos atornillemos al cuerpo del cohete y para el espacio vayamos. Y haciendo un spoiler, perdona, que a lo mejor me equivoco y como no es en directo lo editamos, me comentaste ayer previamente a esta emisión que estabas hablando con otras empresas de lanzamiento satelital. Sí, siempre estamos ojeando el mercado. Yo me interesé por el mundo del satélite al observar de que había, no sé, el día que lo miré había 30 compañías de cohetes en marcha. 30, dijo, ostras, si hay tantas compañías es que la gente va al espacio, esto está explotando. Y por eso me puse a trabajar en pequeños satélites. En concreto, ayer estuvimos hablando con una empresa de Argentina que está preparando un satélite que lanza 35 kilos al espacio. Es una empresa que empieza y supongo que tardarán pues un año aproximadamente en tener el vehículo listo. Nosotros hemos pedido en sus primeros lanzamientos Maiden, inaugurales, pues subirnos a su cohete y hacer... Que además me explicaste que los cohetes de esta gente tenían unas características especiales, ¿no? Sí, que son muy pequeñitos porque sirven para subir un pequeño peso, 35 kilos. El total de payload que va a subir, 35 kilos, son cohetitos pequeñajos. Sí, 35 cubesats. Piensa que no sé las toneladas que habrá subido SpaceX. Este cohete es mucho más pequeño. De todos modos, el plan B es que Firefly, nosotros tenemos un tercer y cuarto satélite entregados, están atornillados en la segunda etapa del cohete de Firefly, y a lo mejor se descuelga Firefly y nos lo lanza el mes que viene o el siguiente. No sé cómo está. Pero las malas noticias es que el gerente de Firefly también es ruso, es ucraniano. No es ruso, es ucraniano, con lo cual... La verdad es que ya no sé qué pensar, esto es la geopolítica, no imaginé que me iba a impactar. Pues sí que es una lástima, obviamente, por tu proyecto, aunque sabemos que estás haciendo mil cosas a la vez y que seguro que te va a salir más de una bien, pero nuestra intención era haber comenzado este primer programa con el lanzamiento del 143 y haberte tenido ahí sufriendo en directo, cruzando los dedos para que la misión de SpaceX subiera igualmente para el espacio, cosa que ya sabemos por otro lado que la hacen perfecto porque lo hacen bordado ya todo, ¿no? Pero bueno, lo pudimos hacer. Y bueno, no sé, explícanos alguna cosa más de tu vivencia dentro de Hyperspace, algún minutito que quieras de lo que habéis hecho hasta ahora. Es duro porque al estar trabajando en satélites que no, o sea, una de las cosas importantes como ingeniero, y aquí sé que hay muchos ingenieros nobles, como ingeniero, cuando uno vaya a hacer algo, a tener muy, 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 muy claro cuando no hace algo conforme un estándar, ¿por qué lo está haciendo? Es decir, salirse del estándar de la industria es una cosa que se ha de mirar muy de cerca. Los pocket cubes no son el estándar es el cubesat. Lanzamientos de cubesats hay cada mes, seguro que hay lanzamientos de cubesats. Nuestro satélite no sigue el estándar de cubesat y claro, estamos pagando la factura de que tenemos pues, dificultades para llegar al espacio. O sea que esto es una lección aprendida. Hay que ceñirse a los estándares porque las cosas te van a venir de viento de cola. Si te sales del estándar, pues no lo vas a tener muy justificado. Y ahora, pues nosotros estamos pagando
Esto no lo habías comentado nunca en ninguna de las charlas múltiples que hemos tenido. O sea, vosotros escogisteis otro factor de forma, que no es el estándar de CubeSat de los 10x10x10 o N, ¿no? Claro, claro, la industria se ha alineado en ese estándar. El estándar ahora ya no es ni siquiera 1U, el estándar es 3U. 3U, 6U, 12U, es lo que está explotando. Es lo que está explotando. Entonces nosotros vamos a una cuarta parte de U, con lo cual es que, ya, por ejemplo, con... ¿Qué medidas con hace vuestro aparato que tenemos ahora por pantalla? ¿Está el Pocket Cube 1.5? Sí, nosotros hacemos 5x5x8, uh-huh. Una cuarta parte de un CubeSat. Claro, el lanzador argentino con el cual estábamos hablando ayer tiene sus herrajes, son de CubeSat, no son de Pocket Cubes, con lo cual ya volvemos a tener el mismo problema. Entonces, este problema hay que resolverlo. El factor de forma, tenemos el satélite acabado, pero habrá que cambiarlo de forma para no repetir este problema en el futuro. Ya tenemos planes ya. Eduardo, una pregunta. ¿Has oído hablar de New Space, la estrategia catalana? Sí. Te lo digo porque uno de los satélites que quería lanzar y que, bueno, oficializaron el contrato justo ayer, precisamente era un IoT. Sí, sí, lo seguimos de cerca. Eduardo se ha presentado a la licitación, todo hay que decirlo ahora. Ellos se presentaron a la licitación. No salieron ellos escogidos, pero Eduardo se presentó. O sea, Hydraspace, su compañía, junto con otros partners, estuvieron presentes en la licitación de la Generalitat de Cataluña. Está en Madrid, pero está perfectamente al corriente de todo lo que pasa aquí. Perfecto. Mira, ahora mismo en pantalla, aunque no lo veáis vosotros y vosotras, está saliendo el 143 y lo que decíamos de los formatos, se ve el montón ahí de satélites que lanzaron ayer, ¿no? Que fueron 143, ¿es el nombre? O sea, lanzaron 143 satélites, o sea, porque la misión era Transporter 1, ¿no? Y lanzaron 143 satélites. Aparte, como no pudieron poner los payloads estos de vuestro subcarrier, porque era un subcarrier lo tuyo, ¿no? O sea, era una contrata de contrata. Dijeron, vamos a meter unos cuantos Starlinks, ¿no? Allí. Entonces subieron, creo que han subido... ¿Cuántos Starlinks? ¿Lo sabéis alguno o alguna? 10, creo. ¿Cuántos? 10. Pero no son Starlinks normales, ¿no? Lo sabéis. No, han puesto... Bueno, primero, que luego quería comentar con Eduardo. Van en órbita polar, con lo cual han subido una tongada de satélites para poder cubrir la zona de Alaska y polar también. No sé por qué tienen interés en el polo, pero más que nada la zona de Alaska. Y tienen la peculiaridad de que incorporan el enlace por láser para transmisión de datos entre ellos, que son los primeros que lo van a hacer. Exacto. Y bueno, ya se ven ahí abajo, en la parte baja de todo el tinglado de la cofia, la parte baja están, se les ve ahí puestos, sí, plegaditos. Sí. El enlace láser, la ventaja que tiene es que es un enlace de un gigabit, una cosa así, son enlaces de muchísimo caudal. Muy bien, pues como sabemos, Eduardo, que tienes una cierta prisa que atender a cuestiones familiares, solamente hacerte que hayas estado con nosotros. Sabemos que vas a estar más veces. Espérate, que Paco quiere decirte algo. Dime, Paco. Por lo menos una pregunta. Con lo que he comentado, el 143, el Transporter One este, lo tiraba en órbita polar. ¿Vale? Y claro, esta gente... Perdón, cuando lanzan un satélite y van a soltar muchos satélites, pues el plano orbital es el que han determinado, que supongo que la gente que tiene poca capacidad económica tiene que someterse a ese plano orbital, ¿no? Entonces, ahora han tirado órbita polar, la siguiente a lo mejor lo tiran a 40 grados, ¿no? ¿Qué va a pasar? ¿Te lo vas a confitar la inclinación que sea? Sí, eso... Es una lotería porque como vas de acompañante no sabes dónde te van a lanzar. Entonces tu diseño de la misión, el diseño de lo que tiene que hacer el satélite, ha de contar con esa incertidumbre. Es lo primero que está encima de la mesa, que no sabes a qué plano vas a estar colocado. La inclinación sí, porque suelen ser 97 grados, 50 grados, pero el plano, la hora de lanzamiento no la sabes. Buena pregunta, Paco. Yo me he quedado flipado también porque es verdad. Ellos, lo que decía Eduardo, yo no tenía claro. O sea, como ellos te lanzan la misión y además que quieren, o sea, tú de repente te encuentras con tu nano o con tu cube, lo que sea, puesto en una órbita y tienes que adaptarte esas efemérides, ¿no? a todo. Sí, no sabes ni la altura, ni la altura, 450, 500, 550, y eso puede hacer que la misión te dure
o 2 años o 3 o 4 años, es increíble. Es. Pero son los márgenes con los cuales tienes que trabajar. No hay más remedio porque no eres el objeto principal, eres un acompañante y eso pues es lo que tiene el New Space, que siempre vas de segundón. Hacíamos la broma de que tú estabas además de sub-carrier, porque tu pilot iba en un carrier que encima va subcontratado de otro carrier, ¿no? Sí, efectivamente. Pero bueno, dime. Un poquito más. ¿Sí, sí? Eduardo, para hacer, digamos, ya no utilizar la palabra constelación, pero para poder dar un servicio correcto, por ejemplo, para comercial, en el tema de la Internet de las Cosas, ¿cuántos satélites habría que poner en órbita? Porque, claro, con uno solo va a ser una cosita muy, muy... O sea, los datos van a ser recogidos muy de vez en cuando, ¿no? ¿Qué cantidad de satélites y qué características tendría que ser esta pequeña flota de satélites para dar un mínimo servicio comercial competitivo? El problema es el dinero que tenga el cliente. A más dinero tienes, pues mejores factores de mérito tienes. El factor de mérito es el tiempo de revisita. O sea, ¿cuánto tiempo tienes un satélite encima tuyo para transferir datos? Y estamos hablando de que pues has de tener, más que el número de satélites, es el número de planos. Es decir, tienes que tener lo ideal es tener al menos dos o tres planos con satélites para hacer pequeño el peor caso. El peor caso con un solo satélite son 13 horas, pues para reducir ese peor caso de tiempo de revisita a una hora o 90 minutos, pues necesitas 3 planos orbitales. Con un par o 4 de satélites por plano orbital, pues ya es suficiente. En definitiva, unos 12-16 satélites ya se consiguen unas prestaciones muy interesantes. Y además te permite manejar esta situación de incertidumbre de que no sabes las características, el plano orbital donde vas a estar, no tienes información. Entonces, aleatoriamente, pues con esos datos, o sea, con esa configuración, se consiguen unas buenas prestaciones, siempre con incertidumbres. Vale, entendido, gracias. Paula, Ainhoa, Ana, Ferran, Jan, que voleu fer alguna pregunta al Eduard abans de que marxi? És a dir, jo el dubte que tinc és... L'empresa a la que et dediques o les empreses de CubeSat, és a dir, com es financien? Què venen els serveis a universitats o són per a empreses privades? Però és a dir, què ofereixes? Tu ofereixes els serveis de pujar un CubeSat amb aquestes condicions a l'espai? O un cop tens el servei, el CubeSat penjat, se fan les contractacions en base al CubeSat que ja penjat a l'espai? Las empresas, el CubeSat es un factor de forma, es decir, tú puedes ir a una tienda y comprar elementos para construirte un CubeSat. Antiguamente esto no ocurría, los satélites se hacían todos a mano, cada uno era diferente del anterior. La industria ha hecho seguir un estándar te permite encontrar elementos estándar y puedes comprar pues una radio, puedes comprar una fuente de alimentación, puedes comprar todo lo que se atornilla a un CubeSat. Esto hace de que todas las empresas del sector del espacio están poco a poco convergiendo a dar soluciones basadas en CubeSat. Pero no es que haya una empresa que comercialice todos los CubeSat, sino que los que hacen observación de la Tierra pues intentan utilizar formato CubeSat. Los que hacen observación de exoplanetas intentan utilizar el formato CubeSat. Los que van a visitar todos los programas de muchos programas de la NASA que van a visitar la Luna en los próximos años usan formatos de CubeSat. De 3U, de 6U, de 12U. Es decir, básicamente es que hay un ecosistema y comercio de elementos en formato CubeSat y eso hace de que la industria se oriente a este formato. Los satélites más grandes siguen existiendo, pero ya cada vez con menos peso. Por ejemplo, los Galileo son satélites muy grandes, de varias toneladas, pues eso no tiene sentido que se hagan CubeSat. Pero todas las misiones poco a poco están convirtiendo en ese formato, incluso para ir a otros planetas. Yo voy a hacer una broma mala, que si encima te pasas 10 años preparando uno, te gastas 300 millones y se te rompen en los 2 primeros minutos, te tiene que hacer unas ganas de hacer CubeSats terribles, porque por lo menos con 300 millones podrías hacer centenares o miles de CubeSats y lanzarlo en muchas misiones diferentes. Es una broma mala, ¿eh? Sí, lo entiendo. Después, Jan, aquesta pregunta és boníssima. Després, quan Mireia parli, ella és la persona, per exemple, que, òbviament,
Eduardo també, perquè ell té la seva pròpia empresa i ho fa, té un perfil més d'enginyer, que no pas de comercial, ja us ho dic jo, però crec que entendre que la Mireia és la persona en aquest podcast que estem ara, que té més l'experiència aquesta de comercial, precisament de quin és, que és la teva pregunta, no? De, val, com és el model de negoci? Que no pas, com deia bé l'Eduardo, el cubesat és al fi al cap pues, un catxarret d'un tamany, però l'important és el fet del negoci satelital, no? Potser Mireia li podies... Bueno, sí, a veure, nosaltres no fem cubesats, però potser parlarem amb l'Eduardo i acabarem fent cubesats, mai se sap... Nosaltres ens dediquem més a el que es coneix més aviat per All Space i a la part de New Space, o sigui, el que fem més aviat és orientar-nos precisament a construir nous llançadors que permetin precisament evitar el que li ha passat a l'Eduardo, i és que es trobi com a secundari, no? Com per evitar que depengui de... Que un inconvenient retraci tot 6 mesos. O sigui, el New Space el que vol donar és precisament és efectivitat, cobrir necessitats, donar una resposta ràpida a través de satèl·lits petits i a través de llançadors lleugers i més econòmics, o sigui, més econòmics a nivell, bueno, doncs a nivell de tot. Llavors, estratègies, models de negoci. Cada empresa té el seu model de negoci. No està clar quin és el model de negoci que realment funcionarà, perquè hi ha empreses de tot el món que estan afrontant diferents models de negoci. Alguns tenen inversors i el que volen fer és llançar una constel·lació enorme que permeti donar cobertura a tothom i vendre serveis. Altres fan constel·lacions més petites i més especialitzades, vale? I més específiques per una zona, per una regió, per un... Clar, quan tu tens una constel·lació gran que vols donar servei a molt, a tothom, per cobrir qualsevol potencial client, et trobes també amb la possibilitat que la constel·lació que hagis dibuixat no sigui l'òptima per cobrir. Resulta que el client que necessites està a Argentina i resulta que Argentina, el que explicava l'Eduardo, els plans, la cobertura no és suficientment bona com per donar-hi les prestacions i els serveis que ells necessiten, perquè ells ho necessiten per una cosa concreta. Llavors, jo crec que hi ha espai una mica per tots, però s'estan seguint diferents models de negoci. Encara queda, diguem, queda el temps per acabar de consolidar el que es considera el New Space. I jo crec que de totes maneres i en principi hi haurà lloc per tot. Hi haurà llocs per diferents tipus de llançadors, siguin horitzontals, verticals. Hi haurà lloc per llançadors, o sigui, missions que portin satèl·lits molt grans i portin de càrrega secundària satèl·lits petits, i això rebaixi el preu perquè acaben d'omplir. Hi haurà llançadors petits que seran més específics i que donaran un servei, per exemple, o sigui, està molt pensat per sistemes d'emergència, no? Passa un terratrèmol, passa una catàstrofe i nosaltres podem llançar amb un temps rècord, podem llançar un satèl·lit d'observació de la Terra que ens monitoritzi exactament a la zona del desastre el que està passant i ajudi als sistemes d'emergència, sistemes d'evacuació, policia, forces armades... Clar, o sigui, tot depèn molt de l'objectiu. El que no es pot fer és que... aplicacions de New Space, com pot ser aquesta, tinguis un retard de 6 mesos i una construcció de 10 anys. Clar, això no és viable. Llavors, per això, els models de negoci no estan definits, dependrà de cada aplicació, dependrà de lo que es vagi, com es vagi consolidant el mercat, però l'objectiu del New Space precisament és ser reactiu, és poder donar solucions econòmicament viables, però és que logísticament tinguin sentit per les aplicacions que es fagin. No sé si té resposta una mica. Anem a... Deixeu-me... Muteja't, Jan, sisplau, fa un eco raro. Anem a fer... Eduardo, no, yo no te quiero echar, pero me has dicho antes que tenías una cierta... Sí, estaba escuchando con mucho interés a Mireia. Bueno, qué menos, que para eso está. Y además casi habéis hecho negocio. Esto es fantástico, por lo menos haréis un paso. Después os intercambiaré los correos. Es muy interesante. Os intercambiaré los correos. No se sabe nunca cuál es el paso correcto a dar en el mundo del espacio, porque es realmente complejo.
y lento. Space is slow. No, y es lento. Déjame que te haga el inciso. En el momento que quieras irte, siéntete libre, sí, levanta la mano y dice... Para despediros, para despedirme de todos vosotros y os sigo en offline, en diferido. De todas formas, ya te lo dije, apúntate, y hago, lo digo por delante, apúntate el 18 de febrero por la noche. O sea, que tienes que... No sé cómo tienes que hacerlo con la familia. Pide un receso, pero... El 18 de febrero haremos la retransmisión del aterrizaje de los 7 Minutes of Terror, que después ya nos explicará, y estaría bien que estuvieras con nosotros. Gracias, Eduardo. Seguimos en contacto, ¿vale? Hasta luego. Hasta luego. Gracias a todos. Gracias. Venga. Bueno, yo creo que es muy interesante. Obviamente, aquesta primera vegada això és una conversa... estem fent proves, és a dir, ja sortiran més oportunitats de aprofundir en els temes. I ara estaria perfecte de que continuéssiu vosaltres dues, Mireia i Anna, i potser, Anna, comencéssis una miqueta a presentar què és el vostre grup, que és Women in Aerospace, mentre jo, a més, col·loco al sistema, col·loco la vostra plana, el logotipo, i ja podeu començar a explicar en què consisteix tot això. Endavant, Anna. Hola, bona tarda, de nou. Doncs, bueno, som la Mireia i jo, l'Anna, i estem això liderant el grup local de Women in Aerospace Europe Barcelona. Potser és millor que comenci la Mireia explicant com va sorgir la idea a Barcelona i llavors després continuo jo. Vinga, endavant, Mireia, doncs. Vale. Doncs mira, jo us explico. Per la meva feina, vale, viatjo molt. Vaig conèixer gent de Women in Aerospace. Women in Aerospace és una associació internacional, vale? És una xarxa de professionals global que va ser fundada als Estats Units cap al 1985, vale? El que em va agradar molt jo quan vaig conèixer aquesta iniciativa és que es tracta d'una comunitat inclusiva i diversa, vale? No és basada en com dient, el feminisme de reivindicar i queixar-te i tot, sinó que té una vessant molt constructiva. Té una vessant que el que intenta, vale, és augmentar les capacitats del lideratge i donar la visibilitat a la dona dintre d'un sector molt masculinitzat, que és el sector aeroespacial, vale? També promoure el desenvolupament de professionals dels seus integrants, fomentar l'interès a l'espai entre els membres, però també entre la societat, o sigui, qualsevol persona que tingui interès i que estigui una mica perdut, vale, pot entrar aquí, es pot informar, es pot contactar amb les persones i aprendre i involucrar-se, vale? I llavors, l'Anna llavors ho explicarà millor, però és tot una vessant molt, molt constructiva i molt amb ganes d'incloure i integrar. Llavors, vaig tenir la gran sort de que l'Anna va conèixer aquesta iniciativa a través d'una persona que tenim en comú i l'Anna va ser, diguem, la persona que va donar l'empenta, les ganes i la joventut en aquesta iniciativa. Gràcies a això hem pogut començar a fer un munt de coses, un munt d'activitats, un munt de xerrades i no fem més coses perquè necessitem més gent, vale? Amb ganes de fer, perquè no ens arriba per tot, però realment les idees que tenim són ganes d'això, de fer una societat inclusiva, una societat on la dona tingui el rol que es mereix. Vale? I fer un munt de... El que fem són un munt de xerrades, un munt de conferències, de taules rodones, i amb l'excusa, vale, d'això d'apropar l'espai a les persones, pues, dissimuladament donem visibilitat a la dona. O sigui, des de taules rodones on majoritàriament hi hagin dones no vol dir que no hi pugui anar cap home, ni molt menys, o sigui... La intenció és això, la inclusivitat. El que és bo en la seva feina és bo i punt, vale? Però sí que fem moltes xerrades on hi ha noies que ens parlen, pues, de Gaia, de projectes on es fa un mapa de la constel·lació de la Via Làctea, on es parla de la matèria oscura, de matèria fosca, no sé com es diu en català,
on es parla de com descobrir exoplanetes, de les tecnologies que es fan servir i un munt d'activitats així, que la veritat és que són superinteressants i que són noies que estan involucrades en aquests projectes i bueno, és una manera, és una doble finalitat i la veritat és que és molt xulo. Abans que ens ho expliqui l'Anna, deixa'm fer l'incís de que nosaltres des de Ponera als Països també tenim aquestes similituds en els objectius i a més m'agradaria que es veiés que ara mateix a la pantalla estem quatre homes i quatre dones, lo qual és una cosa que moltes vegades no es aconsegueix, us ho prometo. Jo que particularment faig un esforç en aquest sentit de, no de la paritat, perquè tu ara, Mireia, al final l'has definit perfecte, ha d'estar la gent que treballi i que faci les coses, però hem d'intentar-ho i ho aconseguim. I fent una mica de força s'aconsegueix i avui tenim l'exemple aquí que tenim gent jove que està estudiant i preparant la carrera, gent que acaba de sortir i ja està treballant o gent amb experiència com tu i ja portes uns anys a dintre, no? Doncs fantàstic. Anna, què ens expliques tu ara més? Ja dels budells, de com us organitzeu, què és el que feu? Doncs en aquí el que deia la Mireia, ens coneixen la Mireia en un moment crec que és tan crucial, no? Perquè just feia pocs mesos que havia acabat la universitat i estava començant en el món de professional dins del sector. I per mi vaig començar a veure que realment en aquest sector faltaven i falten moltes dones. I vaig tenir l'oportunitat d'això, de per un contacte conèixer la Mireia i realment doncs, començar aquesta iniciativa amb l'objectiu no només de que hi haguin més dones en número, sinó que les dones que hi haguin també tinguin més veu. Llavors, això, vam començar amb la Mireia just en temps de pandèmia i ara ens estem adaptant molt a la situació i de moment només fem conferències, però el nostre objectiu és poder anar a escoles, instituts, fer mentoratge. Llavors, per mi aquesta experiència està sent un creixement professional i personal perquè el que trobo és que amb Women in Aerospace puc tenir recolzament a nivell professional, no? Hi ha moltes iniciatives, STEAM, cap a l'adolescència, cap a l'escola, cap a l'universitat, però realment un cop acabes la universitat i t'enfrontes a la vida real, que és la vida professional, dius, i ara què, no? Sobre si és un sector masculinitzat, encara més pressió. I llavors, doncs això, vaig tenir la sort de trobar la Mireia i de poder com descobrir aquest sector d'una perspectiva més inclusiva i amb una perspectiva de que hi ha moltíssimes oportunitats que realment l'única persona que pots limitar-te ets tu, no? Llavors, això, com ha dit la Mireia, estem organitzant diferents xerrades. Un cicle de conferències que he començat aquest any és Women for Space, que cada mes portem una dona al sector perquè ens expliqui un projecte seu. I llavors també hem començat Space for Change, que és una iniciativa per intentar fer veure a les persones que la tecnologia aeroespacial està molt més a prop del que ens pensem i que realment podem canviar el món i fer un món més sostenible a través de la tecnologia aeroespacial. Llavors, això, estem començant, tenim moltes ganes, també tenim ganes de que la gent conegui què és això, no només dones, sinó també homes, perquè creiem que un sector ha de ser format pels dos gèneres, no? Al final, la societat està formada pels homes i les dones, doncs totes les activitats que hem de fer per lluitar pels nostres drets han de ser també amb homes i dones. Llavors, això, també començarem això a fer propaganda per les universitats, per si també volen la gent apuntar-s'hi i formar part de Women in Aerospace. I també com a experiència personal, el fet de que sigui una xarxa europea, a mi personalment m'ha fet obrir nous fronts i veure nous projectes i diferents persones, diferents cultures també, no? Perquè a part de tenir això, com la seu local a Barcelona, també fem activitats amb les altres seus d'Europa. I intentem cooperar, i ara que és tot online, doncs també és una mica més fàcil poder fer activitats amb les altres. I això de fet, això que diu l'Anna, la veritat és que és una de les iniciatives xules, perquè no només, o sigui, és veritat que nosaltres som la seu de Barcelona i fem activitats i ens focalitzem molt amb noies que siguin d'aquí, o sigui, d'origen d'aquí, o que treballin aquí a Catalunya. I el mateix, el de Space for Change. O sigui, ara hem fet doncs, una fundació que utilitza la tecnologia dels drons i tecnologia aeroespacial, per exemple, per fer controls de plagues de llagostes, problemes a Sud-àfrica, i volem iniciatives, i estem buscant iniciatives del gènere,
però també, o sigui, et permet fer part d'aquesta xarxa, el que et permet és optar a cursos i xerrades d'arreu d'Europa, vale? Perquè com hi ha la seu de Barcelona, hi ha la seu de Bremen, hi ha la seu de Roma, hi ha la seu de UK, hi ha un munt i que s'organitzen esdeveniments cada setmana. I a més, aquesta xarxa també serveix pel fet que el sector espacial és un sector molt internacionalitzat. Tu ara pots començar treballant a Barcelona, però pots acabar treballant a Toulouse, pots acabar treballant a Bremen, pots acabar treballant a París. Tu quan arribes a una ciutat nova no saps de què va, no et falta conèixer gent, i d'aquesta manera és com un matalàs, vale? que tu coneixes gent, són gent que s'ajuda, o sigui, et pot obrir oportunitats tant a nivell professional com a nivell personal de suport, vale? De començar una ciutat nova, de començar un tot. Molt bé. A pantalla ara està sortint, Mireia i Anna i els meus companys i companyes, està sortint precisament aquesta xerrada que he fet aquesta setmana última, a la qual vaig tenir l'oportunitat d'assistir i, a més, de fer promoció a les nostres xarxes també, perquè hi ha més gent, que va estar molt bé, que estava la vostra amiga Roser Juanola, i la veritat és que va estar molt xulo. I a més, en aquest cas, a la futura astrofísica, que està a sota meu ara al MIT, li vaig dir, Paula, tens que estar a la xerrada, no va poder estar perquè estava a classe, no, Paula? Però després li vaig passar el link perquè... ella va fer, després ho comentarà el seu TDR recentment, i parlava precisament de temes com aquests d'exoplanetes i de coses similars, telescopis i tot això. Doncs és fantàstic, Mireia i Anna, gràcies per estar aquí avui amb nosaltres. Continuem una miqueta la ronda per no fer més llarg i ja sabeu, ho han dit, que establim una col·laboració i que seguirem fent coses. Vosaltres podeu comptar amb nosaltres, nosaltres comptarem amb vosaltres, perquè, a més, una altra cosa que fem aquí... dintre de les activitats que fem des del Parc Científic de Lleida, que és on viu Ponent Aerospace, té a veure també amb un projecte internacional de suport d'inclusivitat, que es diu Women Tech Makers, en la qual Paula és una de les nostres líders aquí a Lleida, i que som el grup, un dels grups més actius, i que tenim una xarxa terriblement gran a tot el món de grups de Women Tech Makers. I ho dediquem. ¿Querías decir algo, Paco? Adelante. Sí, aprovechar para lanzar la preguntilla, ¿no? Porque dentro de la cuestión esta de intentar ir hacia que la mujer no tenga ningún problema, si así lo sea, para estar en todos estos entornos tecnológicos y técnicos, científicos, etcétera, ¿no? Y lanzar una pregunta así de bueno, primero manifestar que por lo menos yo me siento bastante aliviado al respecto. Cuando veo las imágenes de, por ejemplo, de las compañías que ponen, pues, SpaceX, Electron, los de Nueva Zelanda, a memoria. Los dos lanzadores. Sí, esta gente que pone... El Vector. Los del Vector, los que lanzan el Vector. Toda esta gente, cuando ves ahí la gente trabajando, los ingenieros, las consolas, ves que hay una amplia cantidad hay una diversidad bastante grande, ¿no?, en cuanto a género. Pero la historia no ha sido así. Ahora se empieza a ver, ¿no?, que las mujeres han llegado, sobre todo con estas edades de gente recién acabada la carrera, en su primer decenio de trabajo, ¿no?, hasta los 30, empieza a ver... muchos puestos ocupados por mujeres, tantos como hombres. Es posible en estas imágenes, que no te quiero decir que no sean estudiadas también, ¿no?, que hayan intentado que lo que hay aparezca, que también puede ser, ¿eh? Pero bueno, da un cierto alivio, ¿no? Y yo quería lanzar así la pregunta, si tenéis, o si os alguna vez lo habéis planteado o habéis pensado, si la carrera espacial, desde el punto de vista técnico o científico, que siempre ha tenido a la mujer en labores que inicialmente siempre han sido muy marginales, aunque han sido, luego resulta que ha habido muchas en papeles de importancia y no se les ha dado visibilidad, ¿no? Si creéis que la carrera espacial hubiera podido ser diferente, o incluso no haber sido una carrera espacial, si desde los inicios hubiera habido, digamos, más presencia femenina en todos los... todos los aspectos que la componen, ¿no? Desde la ingeniería, aspectos científicos, etcétera. ¿Creéis que tendríamos ahora entre manos otro entorno que no sería este el que hay ahora? No sé, por ejemplo, digo, a lo mejor que hubiera habido directamente más planteamientos, digamos,
de mejoras sociales para la sociedad a nivel mundial, que no tanto tantos aspectos científicos, de lanzar solamente cohetes y sondas para investigar el espacio, los planetas, pero, por ejemplo, pues eso, que hubiera habido a lo mejor una connotación más, buscar solución a problemas de la Tierra, ¿no? Lo que ahora se está empezando a hacer. Si eso hubiera podido empezar hace 40 años, por ejemplo, 50 años, ¿no? 40 años, ¿creéis que cómo hubiera sido? Ana, ¿quieres o voy yo? Vale. Yo considero que sí, que hubiese cambiado mucho el sector espacial si se hubiese liderado desde el principio o hubiese tenido más papel, un papel más importante a la mujer, pero básicamente porque siempre ha sido un sector liderado por hombres y solo ha habido una manera de liderar, ¿no? Entonces yo creo que la mujer lo que aporta es diferente y también es diverso, no significa que sea mejor o peor que lo que puede aportar un hombre, pero se hubiese cambiado muchísimo, creo, que el sector espacial. Y por eso creo que el New Space que se está iniciando, como hay más visibilidad y más papel de las mujeres en este nuevo sector, por eso creo que también va a ser diferente y confío de que este nuevo sector va a ser, como decías, un poco más educativo y más acorde a la sociedad, ¿no? También porque estamos dando cuenta de que si seguimos así, la sociedad también estamos en peligro de cambio climático y otras cosas, ¿no? Pero creo que sí, que el sector hubiese cambiado y por eso creo que ahora el New Space, con esta perspectiva y esta manera nueva de hacer, va a ser diferente y un poco mejor. Como comentario también, hace un par de años cuando empezamos con esta iniciativa con el New Space, nos inventamos una cosa que se llamaba el sello para películas pera. Y ahora mismo en pantalla está apareciendo el famoso cartel de Hidden Figures, figuras ocultas, que es la película perfecta para quien quiera iniciarse en esta temática, donde he puesto también antes las diferentes figuras que es la película, la Mary Jackson y todas estas matemáticas que, como Paco estaba comentando ahora, estaban ocultas y resulta que fueron las que fueron capaces de hacer los primeros cálculos orbitales para que los, en este caso, los astronautas americanos, que no los soviéticos, subieran. Pues el libro es mucho mejor que la peli. Pues adelante. Recomendemos también el libro, que es mejor siempre, como es normal, cuando es una película, Hollywood tiene que hacer adaptaciones a 2 horas o menos, y siempre los libros son mejores. Y fíjate, ahora te voy a decir otra cosa. ¿Sabes lo que yo gasto más, Mireia? Yo gasto más audiolibros todavía. Porque como digo muchísimos cada día, tengo siempre algún audiolibro, y a ver, el audiolibro es un libro leído, ¿no? Pero es un formato como el CubeSat, un formato diferente. Bueno, vamos a continuar porque si no nos vamos a alargar muchísimo. Yo tengo quiero responder a Paco. Si venga, no tengo, adelante, por supuesto, estamos rápido. Interactivos. Yo soy ingeniera, pero tengo bastante componente de bueno, me gusta mucho leer artículos, y de hecho de esto he leído varios artículos que es, bueno, y varias presentaciones y cursos, y me informa, he leído mucho sobre el tema, de qué puede aportar realmente una mujer de diferente a un hombre, ¿no? ¿Cuál es el valor añadido? Y creo que se puede responder muchísimo a tu pregunta, o sea, ¿qué sería diferente? ¿Qué hubiese sido diferente? Muchísimos estudios nos llevan a la conclusión de que las mujeres tienen una visión de futuro, de planificación de futuro, ¿vale? Y que en general, eso es generalismo puro y duro, ¿eh? Pero sí que yo he hecho el experimento con sobrinos y tal, en plan, ¿qué quieres ser de mayor? Y la verdad es que ha sido, la empírica me ha demostrado, me ha llevado a las mismas conclusiones. En general, un hombre busca unos resultados más inmediatos, una mujer será por su genética, por su naturaleza, es una planificación de futuro más familiar, más a largo plazo. Por lo tanto, los programas espaciales hubiesen cambiado drásticamente, porque si no buscas el resultado, sino que tú buscas, tienes una visión más global y más de futuro, el programa cambia. Y luego, además, está también demostrado empíricamente que en general las mujeres buscan trabajos que les realicen personalmente, porque la mayoría buscan cosas que puedan cambiar el mundo, ¿vale? ¿Por qué hay más maestras? ¿Por qué hay más enfermeras? Porque realmente son las mujeres que mueven el mundo, son las mujeres que educan al futuro,
se necesitan buenos médicos, pero una enfermera es quien cuida al paciente, quien realmente le da esa diferencia, ¿vale? Porque el médico opera, pero realmente el apoyo continuo lo da la enfermera. Y no es que sea un trabajo de hombre o un trabajo de mujer, sino que realmente la esencia y la aportación en general son completamente diferentes. Muchas mujeres trabajan en ingeniería bioquímica más que en ingeniería mecánica o en ingeniería industrial. O sea, que dentro del sector de ingeniería también hay mucha diferencia. Y de hecho, bueno, la demostración es que muchas mujeres también están metidas en iniciativas como estas y cosas que cambian. Yo creo que sí, que en ese sentido las mujeres, mejor o peor, no lo sé, pero sí que sería un sector aeroespacial completamente diferente del que conocemos ahora. Déjame que fique la conversa. Perdona, Paco, perdona. Déjame que meta la conversación, pero con calzador, porque no veo que no se desmutea. Ainhoa, quiero oírte, porque tú eres la perfecta. En este momento tú tienes que aportar tu grano de arena porque tú tienes un perfil ahí clavado. O sea, que desmuteate correctamente y dinos tu opinión. Sí, sí. Estaba deseando hablar. Claro, lo sé, lo sé. Te toca. Estás ahí en el frente. Bueno, bueno, primer, felicitacions, no, per formar part d'aquesta organització, perquè la trobo molt interessant i sobretot per moltes persones que tenen por de decidir fer alguna carrera o algun estudi relacionat amb un sector tan masculinitzat, no, perquè és com un apoyo, no, a dir, realment no és impossible i cada vegada seran més dones, que és com realment hi ha d'un equilibri, no, en tot. Llavors, en aquest sentit, felicitats. I coincideixo molt amb la Mireia, el que ha dit, conforme a aquesta visió de que la dona tenia com una visió diferent, ¿vale? Perquè volia comentar una experiència molt que m'han recordat molt. Jo estudiava un grau superior de disseny en fabricació mecànica, el qual estava, per exemple, a un taller fent soldadura, amb un torno, bueno, en fi, un taller, no?, normal i corrent. I el professor, jo era l'única dona, o sigui, l'única noia de la classe. I me'n recordo que jo trigava molt a fer una peça, ¿vale?, una peça metàl·lica al torn, no? I jo li deia, és que estic molt frustrada perquè tothom ja l'ha acabat i jo encara no. I em diu el profe, sí, però saps què passa? Que la teva peça serà millor, perquè aquests volen acabar i ja està, però tu la vols fer bé, tu la vols tenir precisa, tu la vols tenir neta, la peça. I això és el que... I després vaig tenir la millor nota. No? I és com, bueno, fíjate tu, l'única xica del taller i al final, pues bueno. I és una experiència que vaig dir, mira, fins el profe m'ho va dir. Però bueno, també és una pena perquè, per exemple, les pràctiques sí que és veritat que molts tallers no deien que, clar, que un taller pues, volien més dones i moltes nenes es van quedar d'uns altres graus, no? Per exemple, programació, es van quedar sense fer pràctiques en algun lloc que volia concretament perquè l'empresa no volia a un taller, a una noia soldant, a un torno, fresador, etc. Deien que, bueno, va tenir dificultats i això és una pena. Suposo que això canviarà amb el temps. Però bueno, amb aquest tipus d'organització crec que evolucionarà d'aquesta manera. Vale, m'heu de perdonar perquè tinc que gestionar la veu. Vull, Paco, que comentes lo que quieres decir, por favor. No, no he querido empezar antes, pero lo voy a decir ahora. Es decir, que la carrera, el mundo del espacio empezó como una evolución militar. Esto primero era la evolución de los misiles, pasarlos a cohetes, para elementos militares en una carrera testosterónica de ver quién mataba más de la tierra. O sea, todo durante 40 años ha sido eso. Evidentemente no se ha podido sostener durante tantísimos años, ¿no? Ya cuando los americanos tocaron la luna, los rusos dijeron, bueno, vale, habéis ganado, fuera, ¿no? O sea, cambió el registro porque ya se había llegado al límite, pero todo testosterónico, todo matar, todo conquistar, todo, o sea, hay que decir, claro, digo, ¿quién había ahí? Ahí solamente había hombres, ¿no? Hombres o mujeres siguiendo roles estrictamente masculinizados. Bueno, entonces, claro, si todo eso nos lo hubiéramos podido evitar y hubiera habido, o sea, estaríamos a lo mejor ya llegando, ya tendríamos el motor de curvatura hace años seguramente, ¿no? muy buena punta Star Trek, Paco. Déjame que guíe un poquito esto porque si no nos extenderemos sin día. Y ahora ya, ¿has levantado la mano, Ferran, o me lo ha parecido? No. No, timidez, pero te tocará de aquí poco, lo sabes. Vamos a intentar ir recapitulando porque nos quedan, tienen que hablar todavía unas cuantas personas y en todo caso, como este es el primer programa de unos cuantos muchos que pensamos hacer, seguiremos tocándolo. Ainhoa y Ferran, en este caso, me gustaría que introdujeseis
vuestro proyecto, que hemos dicho que harías un comentario de este proyecto que estáis desarrollando, lo habéis hecho en la universidad y ahora lo tenemos auspiciado bajo Pera. Comenta un poco, Ferran, comienza tú, que no has hablado todavía. Va, explica el tema de exoesqueletos. En pantalla ahora mismo está ese precioso render que tenéis hecho. Coméntanos de qué va el proyecto este. Ok, bueno, això és un projecte de la universitat que hem fet en una assignatura de disseny assistit per ordinador i és un projecte que en principi era per desenvolupar algun tipus d'exoesquelet, ¿vale? I la nostra idea va ser, normalment s'encaraven a projectes de rehabilitació, projectes de... inclús de, bueno, principalment de rehabilitació, d'ajuda a molts oficis i moltes d'aquestes coses, no? A millorar les prestacions del cos humà, diguem, aquí a la Terra. I nosaltres vam plantejar-nos una visió poc comuna, que era la de poder implementar aquesta tecnologia per a la rehabilitació, però a l'espai. I llavors els conceptes canvien una miqueta, no? De com funciona tot i totes les històries aquestes. Llavors, la idea principal d'aquest exoesquelet és la de generar una gravetat artificial perquè els astronautes puguin experimentar una càrrega a les cames equivalent a la que experimentarien a la Terra i així poder mantenir una miqueta la, diguem, la, aquesta, que no sofreixin tant d'aquesta decadència de pes i que afecta molt als músculs i als ossos en general, no? I així poder també estalviar temps a l'hora de tenir que exercitar durant 2 hores al dia com a mínim. Els astronautes hi han de dedicar bastant de temps i podrien estar fent exercici o rehabilitació simultàniament amb experiments o el que fos el que estiguessin fent, podrien fer-ho simultàniament. Explica, no, a la part de disseny que veu treballar. Sí. Ara en pantalla s'està veient aquest trossejat, aquesta, bueno, no he dit trossejat, però no sé exactament com es diu, el despiezado, no?, de les diferents peces de l'exoesquelet que formen... Comenta'ns el procés que vau fer, la idea. Bueno, principalment estava composat per barres, no?, un exoesquelet normal, no?, però el meu company, el Ferran, la veritat que va tenir una molt bona idea de disseny, ¿vale?, en el sentit que li va donar una estètica una mica més resultant, no?, més espaial també, i en aquest sentit el disseny em va quedar personalment molt estètic. I també comentar que bueno, el material principal d'aquest exoesquelet va ser la fibra de carboni, ¿vale? Vam pensar en materials que evidentment no tinguessin molt de pes, no? Ja que això tècnicament s'ha de portar cap a dalt, no? Pues, intentar que la densitat sigui pues, menys possible, no? I bueno, al final el treball estava basat també pues, en aplicar forces, no? Quines forces podrà, o sigui, patirà, no? Aquest exoesquelet. I els resultats, no? amb un programa CAD que vam fer, li vam aplicar tensions, no? Per si la peça aguantaria X esforç, no? Per si l'astronauta, en aquest cas, està amb l'exoesquelet fent les seves activitats, pues que això pues, tingui una resistència i no hi hagi cap problema. Vam agafar mides estàndards d'altura i de més. I, en principi, la veritat que ja tenim la nota, ens ha posat molt bona nota, així que té bona pinta. Però sí, el disseny principalment va ser així. La idea també va ser el Ferran, la veritat, i no sé, va quedar molt bé. No és que no hagués volgut que parlis més de Ferran, és que haurem de començar aviat, que portem ara mateix 58 minuts de gravació, que són més sí, dels que volíem fer. En pantalla està el render aquest xulo que teniu, que a més tenim la intenció, ja que ho adoptem des de Pera, tenim la intenció de portar-ho a un dels nostres companys que tenen màquines de producció 3D professionals amb fibres avançades i ho implementarem, o sigui, farem un model a escala de la mateixa manera que fem aquestes, a vegades, coses que serveixen pels tallers que fem a les escoles i perquè la gent toqui i vegi les coses en directe, o aquests, els CCNs o el Falcon que tinc aquí darrere, doncs farem aquest esquelet i el fabricarem i l'ensenyarem com funciona. Fes algun comentari, Ferran, més, si el Paco està aixecant la mà. Això, només dic això, que la idea ara amb l'Ainhoa que tenim és intentar seguir desenvolupant aquest projecte, no? Perquè això és una proposta inicial, és un inici de lo que podria ser, només per donar-li una mica de cara i ulls al projecte, però realment hem d'aconseguir encara que funcioni, no? I això pues, té un procés molt llarg i esperem poder fer-ho des de associats amb Pere i tot el que fos, no? Tothom que volgués participar pues, és benvingut en el projecte i intentarem tirar endavant. I Paco, perdona, no sé si tenies algun dubte del... No,
cuestiones que se me ocurren, ¿no? Que se me ocurren muchas. Y era el tema de la integración de la carga de sensores que lleva o llevará, que podría llevar el exoesqueleto, ¿no? De cara a diferentes funciones. ¿Cómo está? ¿Cuando habéis contemplado? O... Sí. Sí, sí. De sensores, principalmente, es un poco complicado, ¿no? ¿El qué? Perdona. Sensores relacionados con la biología o para parámetros médicos o para poder medir su eficiencia con respecto a lo que están consiguiendo, que supongo que será el elemento más clave, ¿no? Ver si realmente están cumpliendo la misión que se pretende, ¿no? Debe ser sobre la marcha. Sí, sí, sí. De hecho, el exoesqueleto en sí no permite todos los movimientos que permitiría una pierna del cuerpo humano, ¿no? Pero sí permite todos los movimientos que pues generan este movimiento de todos los músculos de las piernas y permitirían mantenerlos en forma, ¿no? Entonces, el tema sensorial que decías, de tema de control, principalmente sería más que sensores biónicos, ¿no? De sensorial de detección de control de la musculatura y tal, es más bien sensores de posición, ¿no? Porque la idea es mantener al usuario en una supuesta gravedad artificial y se podría utilizar tecnología como, por ejemplo, la de, o no directamente esa, pero sí una variable similar a la de los hoverboard o estas tecnologías de los patinetes que se autonivelan, ¿no? Algún tipo de tecnología similar, ¿no? Para que el usuario siempre tuviera la sensación de estar perpendicular a la superficie donde estuviera adherido. Porque, claro, no, la suela también no hemos mencionado que trabaja con una idea de la INOAM que definió que la suela tuviera que trabajar con una combinación de ventosas para adherirse a las superficies y estas detectaran la perpendicularidad entre la superficie y lo que se interpretaría como la dirección de la gravedad. Entonces, el exoesqueleto detectaría hacia dónde tiene que hacer la fuerza para que no se inclinara demasiado hacia un lado o hacia otro, ¿no? Entonces sería más bien principalmente esto y pudiera programarse para, pues, si una persona en la Tierra pesaría tantos kilos, hiciera más o menos fuerza dependiendo del peso normal del astronauta. Este concepto lo voy a definir de una manera que son dos palabras que me acabo de inventar, pero tengo que decirlo. Se me antoja que es súper ingenieril. El hecho que habéis dicho porque yo he visto el gráfico, lo estaba buscando para poner en pantalla, pero no he podido. El hecho de poner las ventosas debajo de los pies y toda la historia que explicas que va detrás, todo el pensamiento que va detrás, eso se me ocurre que es súper ingenieril, porque es súper complejo, pero súper interesante, ¿no? Y no, o sea, es todo un reto, ¿eh? Ahí aquello. Sí, bueno, más que nada, o sea, era también una idea de decir, claro, la idea es que técnicamente pues la gravedad es cero, ¿no? Claro, estás. Y entonces la idea era pues intentar estar lo más, bueno, trabajar lo más cómodo posible. Además, el estudio de movimiento que hicimos para el exoesqueleto estaba pensado sobre todo para el movimiento, lo que sería sentadilla, un movimiento, una patada, por ejemplo, y lo que sería un movimiento oblicuo de piernas. En ese sentido, hemos hecho el ensayo de movimiento para que pueda realizar correctamente esos tres movimientos que digamos que serían los esenciales, patada, sentadilla y oblicuo de piernas, que sería abrirse lateralmente. Y en principio, pues, esos son los movimientos principales. Dispara, Paco, rápido. No, lo digo, una de las características, digamos, sacando provecho de la microgravedad o de la no gravedad o de la caída libre que sufren los astronautas en órbita, es precisamente el poder usar las cuatro paredes indistintamente para tener material, para trabajar, o sea, que ¿cómo se manejaría esto desde este exoesqueleto con estas condiciones de intentar mantener una verticalidad forzada? Porque claro, a ellos les va muy bien trabajar de canto porque están así o pegados al techo porque tienen los aparatos, está todo lleno de circunstancias, de aparatos y de elementos de trabajo en las cuatro paredes. Claro, esto a lo mejor tiene un poco de conflicto, ¿no? Podría ser, ¿eh? Pero estamos valorando opciones de, no solo, sí que es verdad que las superficies no suelen ser completamente planas, pero que se pudiera calibrar de alguna manera más o menos manual o a partir de esta posición, pues yo quiero que me generes la gravedad hacia abajo, ¿no? Por ejemplo, o bien utilizar, por ejemplo, la tecnología de Apple, de los sensores LIDAR,
y demás que detectan superficies planas o generan un plano imaginario de una superficie que no es completamente plana, pero sí la nivelan, ¿no? En términos de este tipo. Y sí, es una buena observación porque, claro, todas las paredes están llenas de cosas y depende de cómo tengas que trabajar, puede ser complicado. Habíamos barajado también la posibilidad de combinar ventosas y magnetismo, pero ya que los materiales que se envían en órbita normalmente son metales ligeros, no suelen ser ferromagnéticos y por tanto tampoco es un conveniente a tener en cuenta, ¿no? Vale. Si os parece, vamos a seguir cambiando de tercio. Es muy interesante todo. Vamos a seguir trabajándolo. Y ahora quiero dar paso a Paula, que Paula está también muy callada. Paula, venga. Quiero que nos hagas un poquito de explicación de dos temas. Por un lado, me fuerzas mi inglés, que no es tan malo, a traducirlo de a glimpse into the unknown. ¿Qué quiere decir esto? Explícanos. A ver, pues eso es básicamente el título del MOTDR, que es el... Espera, ¿qué tal? Que ya le he presentado a Tito. Está en pantalla. Y es básicamente... A glimpse, vale, into the unknown. Es básicamente, yo volví un vistazo a lo desconocido, que, bueno, tenía un altre título provisional, pero se me va a acudir. Sí, vas a cambiar las pantallas, además. Sí, y doncs, es el título que se le va a quedar. Básicamente, això ve de que jo al meu... El meu TDR té com dos parts. Diguem, té una part en la que vaig construir com una maqueta d'un telescopi, però reduït a les mesures d'un CubeSat. No per cap motiu en particular i no és... Realment no està construït com s'hauria de construir un telescopi amb un CubeSat, sinó és més com una alegoria, una representació i per donar més visibilitat amb aquesta tecnologia que jo, per exemple, jo no sabia que existia. I d'altra banda, també tinc la part de més dels exoplanetes, que vaig analitzar el trànsit d'un exoplaneta que va ser descobert pel telescopi d'aquí prop, del telescopi Joan Oró. I vaig tenir les oportunitats de que un astrofísic que treballa allà em va enviar les imatges i vaig poder analitzar el trànsit d'aquella nit i doncs, descobrir més dades sobre l'exoplaneta. I una altra cosa que volia que comentessis, Paula, és que properament, en aquest cas és el març, encara falten dies, però... des del capítol de Womantage Makers Lleida, en el qual tu ets una de les leads, farem un altre esdeveniment per celebrar el Dia Internacional de la Dona per tercer any, i a més contarem amb les companyes Mireia i Anna també, que faran una presentació del WIA, com hem fet avui. Serà un altre tipus de públic objectiu. I explica'ns una miqueta què és el que farem, què és Womantage Makers. Vinga, un minut de tiempo. Un minut per tu, perquè després ve el Jan i ja acabem i ell té 7 minuts de terror, imagina't. Digues. Bueno, doncs, quan vaig començar a formar part del parc científic també vaig entrar dins d'aquesta organització de Women Tech Maker i dins d'allí el que fem bàsicament vindria a ser una idea similar a el que han explicat l'Anna i la Mireia, que és bàsicament doncs, intentar donar visibilitat en l'àmbit tecnològic cap a les dones. Vull dir, perquè com hem parlat abans, és un sector que no està... que les dones no estan visibilitzades i realment és un sector que no se presenta a noies joves que estan pensant que estudia cap a la carrera. I doncs el dia al març, que farem l'event del Dia Internacional de la Dona, bàsicament doncs volíem tractar aquests temes, evidentment, amb diverses xerrades, les quals una seran l'Anna i la Mireia, i també volíem fer com, bueno, unes... taules rodones, entre cometes, com a més en privat per a poder resoldre dubtes de noies més o menys de la meva edat que puguin tenir de cara a si ficar-se en una carrera de l'àmbit tecnològic o no, o més o menys l'experiència. Normalment aquest esdeveniment, pel resta dels companys i gent que ens sent, està més orientat a, precisament, imagino que esteu d'acord, Mireia i Anna, el que anem és atacar, entre cometes, a les noies més joves quan encara no han acabat d'orientar-se. Per exemple, la Paula ho té ja bastant clar, és jove, però ho té clar perquè és una futura gran astrofísica. La Inova ja està acabant la seva carrera, vosaltres també esteu ja al món professional, però el que anem a intentar atacar amb aquestes activitats a les noies encara més joves perquè s'acaben de definir i si pot ser cap a carreres científiques i tecnològiques. No? I per això que comenta Paula, que el que fem és compartir experiències, en aquest cas dones amb dones, també hi ha nois, òbviament, no els sabíem mai, però generalment són dones. A més, són esdeveniments que tenim, treballem en tota la xarxa d'escoles i instituts de Lleida, són multitudinals, venen centenars de noies i nois. Aquest any ja ho vam tenir que fer virtual, fa 2 anys ho vam fer presencial i va estar molt bé, i aquest any ho tornarem a fer virtual, però segur que tindrà
molt, molt d'èxit. O sigui que us convoquem a tots i totes aquell dia, que ara no me'n recordo de cap, quin dia fem l'event nosaltres. Te recordes tu, Paula, quin dia és l'event? Digues que no. El 18, potser? El 18 ho tenim, és que m'hem canviat de data. Això tenim el 23 de març, el fem. Nosaltres, encara que el dia és el 8 de març, és el Dia Internacional de la Dona, però nosaltres l'esdeveniment nostre el farem el dia 23, a les 12. Bueno, he estat passant per pantalla la plana web de Women Touchmakers Lleida, perquè es vegués. I bueno, el que us deia, ja per acabar, i no per menys important, li vaig donar pas al Jan perquè ell es té que parlar dels 7 Minutes of Terror. Què passa? Què coses d'aquí? Sí, em dones pas, però que la Paula no tanqui el micro, perquè ella també va estar present a molt relacionat amb el que ara parlarem. No, no, és que és més greu. És que esteu en pantalla els dos ja, d'aquí un segon, i sortiu, esteu sortint ja els dos a la retransmissió que vam fer ara al juliol, no recordo. I esteu en pantalla, ja esteu en pantalla i s'està veient el cap... No, cap canyar, vai. Sí, uns segons. I es veu l'emissió de llançament. I ara mateix està despegant, espera-ho al directe després. Explica'ns què vam fer i què farem ara. Mart no està a 100 quilòmetres. Mart està a una distància considerable i, per tant, des que vam fer aquella retransmissió fins que realment aterrarà estic fent un dels seus anàlisis més particulars amb la càmera que has dit. Té una cosa bastant particular aquesta càmera, que és que té un làser. Aquest rover a Mars. És una missió peculiar. Aquest rover va estar dissenyat des del 2012. I recordem, podeu anar a veure aquella conferència, però recordem que porta dins el Curiosity, que és un petit... No. Error. Perseverance. Vale. Jan, estem al Perseverance, el que estem, no és el Curiosity. No, clar. Vale, però, és a dir, vale, però, i el dron aquell, el dron que portava dins del Perseverance... Ingenuity. Vale, d'acord, perdoneu, exacte. No passa res, no passa res. Ha sigut un lap. Fixa que Paco ha fet... també. És que, sí, ara feia anys que no en llançava i llavors ja... I està en pantalla ara mateix, tu no el veus, però està en pantalla i s'està queixant, està fent el robot. Com diuen, no, jo sóc el Perseverance, que a més és un bitxo, perquè és molt més gran que tots els altres rovers que ha llançat mai la NASA, que en porta uns quants cap a mar, és molt més gran, i a més, com estaves dient ara, porta l'Ingenuity, que és un petit nadó que porta dintre, que el deixarà ara, pop, i és un dron, encara que tingui forma d'helicòpter, cúbic, però és un dron. Explica. És el primer dron que s'utilitza fora de la Terra per a missions espacials i tot i que té una funció molt limitada i potser molt de prova, doncs és una fita històrica. Però del que realment volíem parlar en aquesta ocasió, que ho remarcarem, recordem, a la segon episodi d'aquest podcast de Pere, que ho farem durant el dia en què es retransmet. 18 de febrer a les 20:45 de la tarda enllacem motors. Correcte. I llavors hi ha una cosa molt curiosa que són els 7 minuts de terror. És a dir, quan s'aterra a Mart hi ha el que es diu els 7 minuts de terror. Què passa? És a dir, des que aterra el rover com a tal, el vehicle tripulat, fins que arriba una senyal de que el rover ha aterrat correctament... Espera, que tenim un altre dubte. Quina tripulació porta això? No, automàticament... És tot automàtic. No, però com has dit, tripulat? Has dit vehicle tripulat? Perdó, no és tripulat. Precisament, a més, la gràcia és que no està ni comandat, per dir alguna cosa. No està ni comandat perquè per la distància que hi ha entre Terra i Mart, els comandaments en directe no arriben i tenen que tenir prou intel·ligència a les naus i els coets com perquè ells mateixos, i els rovers, perquè ells mateixos preguin decisions en directe. Ara mateix a pantalla s'està veient el que vas explicar ara, Jan, que és aquesta seqüència dels 7 minuts de terror que retransmetrem de nou i retransmetrem en directe, que és quan... Explica, què és el que passa? Correcte. Tècnicament són 6 minuts amb 43 segons, però és això, és el que... El temps material, el temps físic que tarda la velocitat de la llum en recórrer doncs, la distància de comunicació que hi ha entre Mart i la Terra. Per tant, hi ha 6,43 segons, 7 minuts de terror que es diuen, que la gent de la NASA, els gestors de la NASA, no poden saber en cap moment si el rover ha aterrat correctament o si realment hi ha hagut algun error o hi ha hagut alguna cosa que doncs, dificultés aquell aterratge. Perquè recordem que les imatges que poden tenir, tot i ara han millorat molt més la precisió, ara tinc aquí les dades, aterra en un radi de 20 quilòmetres de precisió. Abans els radis eren més grans que tota la ciutat de Londres sencera.
Per tant, tot i ser molt ben, tot i estar molt ben mesurat aquest marge d'error, mai se sap realment quan es tracta d'aquestes missions si la cosa anirà bé o no anirà bé. I per tant, hi ha aquests 7 minuts d'error en els quals la gent de la NASA o la gent que està controlant el rover, que no l'està controlant, com hem dit abans, que està tot per intel·ligència artificial, doncs no poden realment saber si el rover ha aterrat correctament o no ha aterrat correctament. Ells afirmen que hi ha un 96% de possibilitats que funcioni correctament i que només hi ha un 1,7% d'error. Però igualment aquests 7 minuts de terror doncs, són realment decisius perquè una missió que, com hem comentat, porta arrastrada des del 2012, se'n podria anar tot en orris pel simple fet d'aquests 7 minuts. Per I tant, de totes formes, la NASA i els rovers a Mars, les missions a Mars són molt més complicades que no pujar un Leo a 500 quilòmetres, però ells tenen, bueno, verdadero por, perquè és que, a més, crec recordar, tu has cifrat percentatges, no sé si algú se'n recorda, però crec que diuen que el 40% de les missions a mar fracassen. O sigui, en un moment determinat, el coet o el que sigui, o els diferents rovers que han enviat, patachof, el 40%, i que es perden i que no contacten amb elles mai, no? Jo aquí tinc les dades del Jet Propulsion Lab, que diuen, asseguren un 96% de possibilitats correctes d'un aterratge satisfactori. Clar, això sobre el paper. Després, a l'hora de la veritat, doncs, hi ha 50.000 factors que hi poden afectar. Molt bé. I realment s'haurà de veure. Recordem que aquesta missió, com comentarem el pròxim dia, té per motiu el fet de buscar vida a Mart. Exacte. Està d'això. Vinga, Ferran, dispara, va, que és l'última nota. Endavant. Vale, no, una pregunta. Això dels 7 minuts de terror. Interpreto que el llançament es va fer en el punt on més idoni, no?, de proximitat a Mart, entenc, no? Llavors, ara mateix són 7 minuts, però em sembla que Mart s'apropa a nosaltres aproximadament cada 2 anys o una cosa així. Per tant, si fa uns 6 mesos que estàvem en el punt més òptim, imagino que aquests 7 minuts de retransmissió no són ni els més pròxims ni els més llunyans. Vull dir, podria ser que el lapso temporal d'aquí un any, o sigui, el juny de l'any que ve, sigui de 14 minuts aproximadament o alguna cosa així, tenint en compte la distància, o quin és el lapso temporal mínim que es podria tenir. Clar, això és complicat, no? Clar, és una dada que desconec, però el que sí que està molt clar és que a l'hora de llançar un coet o a l'hora de fer una missió tripulada hi ha el que s'anomenen les finestres de llançament i estan molt ben definides i molt ben calculades i si se salta aquella finestra de llançament potser pot passar 2-3 mesos, inclús algun any, depenent de la distància, a que es pugui tornar a repetir aquella finestra de llançament òptima per a que la missió es dugui a terme correctament. Ara mateix desconec, et seré sincer, la dada aquesta que parlem de si es doble o no es doble el temps de vol, el temps aquest del minut, però realment és això, aquestes finestres de llançament estan molt ben delimitades i estan com a molt ben estudiades i hi ha hagut vegades, per exemple, hem retransmès directes de SpaceX que han hagut d'anul·lar el llançament a última hora i hem hagut d'esperar doncs, 1-2 dies a que es pugui repetir la finestra de llançament òptima per a que la missió es pugui dur a terme correctament. I recorda, Jan, que el New Space és encara pitjor. Mira l'Eduardo, que ha començat al principi, que ha d'esperar 6 mesos a que li llancin el Transporter 2, el seu petit cubesat de pocs centímetres. Bueno, aquí ho deixarem, si us sembla. Us agraeixo a tots i totes que hagueu participat avui en aquest primer podcast de Pere. Us convino a que estigueu amb nosaltres el dia 18, que farem aquesta retransmissió en directe. Mireia i Anna, esteu invitades a participar-hi. Aquell dia, doncs, ja veieu, la dinàmica és aquesta. Simplement, el que més tenim és una finestra en directe de NASA i de SpaceX i anem comentant la jugada. Abans ens preparem i tots els membres de Pere es preparen diferents parts de la missió i ara expliquen als espectadors que, per cert, hem tingut audiències bastant importants, de centenars i centenars de persones a YouTube veient-ho, i van explicant diferents seccions del projecte, el que ha passat, de com ha anat el despegue, com ha anat la missió d'anar cap allà i com va l'aterratge, i després estem com els tècnics de la NASA, abans feia la broma, menjant-se les ungles en aquests 6 minuts 43 que triga la llum a enviar, bueno, les senyals de ràdio, en aquest cas no la llum, a arribar de Marc. Què volies dir, Ferran? No, això que dius de Mireia i Anna, esteu convidats, jo no sé, a mi hi ha més persones convidades a participar també. Tota la gent del podcast de Pere està participada. Sempre només hi ha una norma, que s'ha de parlar. No vull estàtues. S'ha de parlar, s'ha de ser dinàmic, s'ha d'interactuar. I més amb allò que és un stream en directe,
que és sobre la marxa. Ens pot passar que, Déu no vulgui, no? Que peti el coet al cap de 30 segons, com va passar ara fa poc amb un llançament de 300 milions d'euros, o pot passar que no surti com ens ha passat i ve de ara el Jan, que hem fet més d'una, més de retransmissions de SpaceX, que ha sigut un weather alert i com faltaven 15 segons hem tingut que deixar per un altre dia, és el que té el directe, i bueno, això és interessant. O sigui que... interessant. Tots els membres de Pera estan invitats a anar-hi sempre que participin i en aquest cas Mireia i Anna especialment, si elles volen també. L'ho dit, agrair-vos a tots i totes la vostra participació i seguim en contacte. Que vagi bé. Salutacions. Moltes gràcies. Adéu. Moltes gràcies. Adéu. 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 Adéu.